ara, doncs, Melo, que passarem a l'entrevista que estem fent sempre en els streamings, no? Sobre al voltant de les 8 i mitja, doncs, que parlem amb algú doncs, vinculat amb el món gaming català o amb la cultura o amb les festes o amb la música o amb el que sigui, però que passa doncs, aquí a saludar i a donar una mica doncs, la seva opinió. I avui tindrem a Camaro, no? Sí, sí, avui estic jo aquí. Avui te toca. Ja el tenim aquí, ja el tenim. Avui em toca, avui em toca. Castillo, t'he estat fent una mica de... Com si diuen, no? De stalking. I sí, sí. Manager, coach, jugador... Comenta'ns una mica, a Camaro, qui ets? O sigui, presenta't una mica a la comunitat i comenta'ns qui ets. Mira, doncs jo realment sóc un senyor gran, comencem per aquí. Sóc un pare de família apassionat dels videojocs i des de fa moltíssim temps que estic lligat a la comunitat de videojocs. Formava part de l'AACE, una cosa que no us sonarà perquè és molt antiga, l'Associació Catalana d'Esports Electrònics. I això és molt retro, ja. A mi no em sona. No. Pues nosaltres vam ser els primers que vam començar a fer lligues amb català, streamejades en català, jo era el caster. Jo i els meus companys eren casters de LOL. I bueno, ara em vaig ficar fa poquet al món dels fighting games i estic amb un equip, ajudo als jugadors, intento fer el que pugui i també faig streamings i faig... Bueno, faig de una mica de tot, creador de contingut de fighting games. I a veure, doncs explica'ns una mica el món del fighting, la comunitat catalana, com està, on us podem trobar i aquestes coses. Mira, doncs ara mateix el problema de la comunitat catalana és que tenim moltíssima gent, és més, Lleida és una cuna molt bèstia a nivell de fighting games, hi ha molta gent de molt nivell. Per exemple, a Mollerussa tenim un top mundial de BlazBlue, que és un joc 2D, i aquest xaval, el Sacred, és, o sigui, és top 8 a nivell mundial, o sigui que realment és una bèstia. I el tenim aquí a Mollerussa, a Lleida també tenim molta gent, però el problema és que sempre els fighting games són una comunitat de nicho, que es diu, no? Som poqueta gent, som gent que és molt vinculada ja amb això i que costa molt sortir a la llum. Això t'anava a dir, és un, per desgràcia, una comunitat bastant petita. Què creus que hauria de fer el món de fighting, de videojocs així, que faci créixer o que creus que hi ha algo que podria fer la comunitat per fer créixer i donar un boom? Què creus? El problema jo crec que és la barrera d'entrada al joc. D'acord? Jocs com el Valorant, com el LoL, que jo he jugat a tots, que a mi m'encanten, crec que té una entrada molt més fàcil. O sigui, tu pots jugar a Valorant i guanyar partides i tal. Claro, també és un joc d'equip, no? És diferent. Si hi ha una persona molt bona et pot fer el carrito, les coses com són. Però els fighting games no, ets tu. Has de moure't tu, has de buscar la informació que necessitis, la gent t'ajudarà perquè la gent és supermaja, però has de ser tu realment el qui, si vol guanyar, ha de moure el cul. No pots deixar que el teu equip et faci aquí, saps? Et porti a platino. Llavors, no tothom està capacitada per... O sigui, no totes les persones estan capacitades per donar aquest pas de dir, on dia, jo vull aprendre, he de dedicar-li 1000 hores, perquè són 1000 hores al final. Sí, sí, sí. El nostre representant més bèstia a nivell català de Tekken, per exemple, que és el Black Kazama, aquest noi està guanyant campionats europeus, però porta 4000 hores a Tekken 7. Uf, quasi són hores, Una vida, quasi. Exacte, són 4000 hores de Tekken 7. Ja no parlo dels jocs anteriors o de... O sigui, al final aquesta gent és realment... s'hi dediquen a això. Sí, sí. Ara ens parlaves aquí de LOL, Valorant, no? Que són dos videojocs molt i molt importants, però dintre del món fighter hi ha molta varietat. Quins són realment els que més tiren, els que agraden més a la comunitat, els... no sé com dir-ho, els top 3? Sí, els que més tiren de gent, al final. Ara mateix fa poquet va sortir el Guilty Gear Strive, que seria un dels potents, i després els que sempre han estat aquí, el Tekken i el Street Fighter. En aquest cas, el Street Fighter 5 i el Tekken 7. Són els que ara mateix diria que són el top 3 a nivell nacional. Vale, després, per exemple, a Sud-amèrica
tenen unes variants, els agraden més els 2D clàssics. Però bueno, és més, ara aquí a nivell nacional és això el que es mou. El Tekken, el Street Fighter i el Guilty Gear Strive. I creus... tots tres són molt canyeros. Sí, perdona, perdona-me-lo. No, detalla't jo. Creus que, m'has comentat, clar, els fighters al ser un joc individual costa més. Sí que és veritat, per exemple, que els esports convencionals, els jocs individuals tendeixen a ser més minoritaris. Exacte. Creus que se podria fer un fighter amb equip? És a dir, i que no tingui res a veure amb LOL o un Valorant, sinó que sigui a pegar-se, tal com un joc de fighter, però amb equip de 2-3. Es fan events d'equips, vale? Però realment la partida continua sent individual. Claro. Seria complicat. Mira, el bo que tenim, una cosa que segurament serà una expansió molt bèstia, és que Riot està treballant amb el Project L, que és un joc de fighting, no sé si us sona. Estan en ello, eh? Això és amb calma. Sortirà segurament de cara a 2022-2023. I hi ha molta emoció per part de la comunitat de fighting que això sigui el gran boom. I que puguem sortir al final de la cova, no? Perquè estem una mica allà a la cova. I que siguem un e-sport amb les mateixes garanties que els altres. També és veritat que els jocs de lluita tenen petits problemes a vegades de... que no són del tot... no estan ben actualitzats del tot, no estan ben implementats. Llavors, a vegades hi ha cops que haurien de tocar i no toquen, saps? I això és una cosa que a nivell internacional és realment un hàndicap. O sigui, si tu pots perdre una partida no perquè ho hagis fet malament, sinó perquè el joc no li ha donat la gana de fer el que li tocava fer, clar, és complicat al final. És complicat. Si realment tu li estàs dient que faci i no fa, doncs deu ser també molt frustrant, no? Perquè, una mica tiltejant, òbviament el tilt és més contra l'equip, contra aquestes coses, el LoL i el Valorant és més conegut que el tiltegen els altres, però clar, si ja ho fa el joc també, doncs no ho deus passar una bona estona. No, el tilt està igual, eh? I a més la comunitat de fighting es cabreja molt. és molt divertida. Però sí que és veritat que imagina que estàs jugant al Valorant i acabes de fotre un headshot amb algú i de cop te diu que no, que has fallat i tu saps que li has fet un headshot. Ja, ha de ser sí. Frustrant. Bueno, Camaro, per anar acabant aquí al sí. Chat, ens han preguntat si Super Smash Bros. Es considera fighter. Hi ha alguns que diuen que sí i alguns que diuen que no. A veure, un professional com tu del sector, el considera fighter o no? Jo me callo perquè un dels jugadors de... Bueno, un dels continguts creator del meu equip és una bèstia a nivell de YouTube de Smash i no hauria de dir... Per mi no ho és, eh? Però això que tenen per nosaltres, no li direm a ningú. D'acord. Amaro, un plaer tenir-te per aquí, encantadíssims de tornar-te a veure en qualsevol dia que et vagi bé o el que sigui, però és per nosaltres un plaer poder fer més gran la comunitat de videojocs en català, sigui en Fighting, sigui amb els Sims l'altre dia, amb el que sigui. Però Jonathan, un plaer tenir-te per aquí. Nosaltres que t'hem de despedir perquè la partida ja està... Sí, a punt de començar. Us vull dir una cosa, estarem treballant per portar tornejos en català de Tekken i d'altres fighting games. Okay. I això es treballarà i es mourà. O sigui, sí, això ho tenim claríssim. Sí, perquè hi ha diverses persones que estan darrere i que ho volen fer. Doncs a veure si arriba, la veritat que són bones notícies, no? Per tota la comunitat. Seguiu-lo a la Camaro, a Twitch, a les xarxes socials, i allí doncs podreu veure els continguts que creen ell i el seu equip relacionats amb el Mall Fighting. I moltes gràcies un altre cop des de Games for Lleida per haver vingut aquí a conèixer més aquesta comunitat que no és molt coneguda. Doncs moltes gràcies i sempre que és alguna cosa de la terra estarem aquí, seguríssim. Un plaer, Jonathan. Plaer. Molt bé, moltes gràcies, nois.